L'alcaldessa de Colau estructura el govern municipal en quatre grans àrees encapçalades per quatre tinences d'alcaldia. La primera és per a Gerardo Pizarrello, la segona per a Laia Ortiz, la tercera per a Jaume Asens i Genet Sanz serà al capdavant de la quarta tinença. A més, directament de l'alcaldessa depèn el comissionat de seguretat Amadeu Requesens i el gerent municipal és Jordi Martí. Gerardo Pissarello està al capdavant de l'àrea de treball, economia i planificació estratègica de la qual en depèn la regidoria d'ocupació, empresa i turisme liderada per Agustí Colom. L'àrea de Pissarello també engloba tres comissionats, el d'Economia Social i Cooperativa amb Jordi Via, Miquel Ortega, que és el comissionat de Consum, Comerç i Mercats, i Xavier Domènech, el d'Estudis Estratègics i Programes de Memòria. De l'àrea de drets socials de Laia Ortiz en pengen tres regidories, la de Cicle de Vida, Feminismes i LGTBI, liderada per Laura Pérez, la d'Habitatge per Josep Maria Montaner i Raimundo Viejo és el regidor d'Educació i Universitats. Dins d'aquesta àrea també hi ha el comissionat de Salut amb Gemma Tarafa com a responsable. Jaume Sens és el tinent de l'Àrea de Drets de Ciutadania, Participació i Transparència, de la qual en depèn la regidoria de Participació i Territori liderada per Galapín. El comissionat d'Esports i el de Cultura corresponen a aquesta àrea i estan encapçalats per Marta Carranza i Berta Sureda, respectivament. Finalment, de la quarta gran àrea, la d'Ecologia, Urbanisme i Mobilitat, Janet Sanz n'és la responsable, Mercedes Vidal és la regidora de Mobilitat i el comissionat d'Ecologia recau a Neva Herrero. Unes tasques que els 10 regidors de govern compaginen amb la gestió dels districtes. Cada un d'ells és el regidor d'un districte.